Els grups municipals de Tot per Terrassa i Esquerra Republicana Més presenten al ple de setembre dos temes, l'amenaça d'Endesa a les famílies vulnerables i l'emergència climàtica i ambiental. El passat 5 de setembre es va celebrar a Terrassa una cimera del món local per demanar a la companyia elèctrica que retirés la seva amenaça de tallar el subministrament a les famílies vulnerables que no havien pagat els rebuts. Ara, en la propera sessió plenària ordinària, les dues formacions han presentat una proposta sobre aquest tema que esperen sigui subscrita pel conjunt dels grups municipals de la ciutat. La moció pretén que la Generalitat lideri la defensa de la ciutadania i exigeix la condonació del deute, entre altres qüestions. D'altra banda, les dues formacions presenten també un acord de junta de portaveus per donar suport a la tercera vaga del clima, convocada pel moviment Fridays for Future el 27 de setembre, el mateix dia que se celebra el ple. Els dos partits que formen el govern municipal proposen declarar l'emergència climàtica i ambiental a Terrassa i revisar durant el 2020 el Pla d'Energia Sostenible de la ciutat per adaptar-lo als objectius de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, entre altres coses.